Sarrera ekitaldia bukaturik eta hitzaldiekin hasia itzin zuei guztioi ongi etorri eta eskerrik asko beste behin ere udaltopekin bat egiteagatik. Handu lertxundiri erreferentzia eginez, 16garrenean aidanez. Neurri handi batez, zuek horrela nahi duzuelako. Izan ere aurten 300 gora lagunek jarraituko duzue udaltop. Gehienak 2 pasatxo, kulturretxetik bertatik, eta gainontzekoek streaming bidez, guztira 100 gora lagun tartean 2022ko edizioan bezala, Consorci per la Normalizazio Linguistikako 57 teknikari. Us envien un missatge de benvinguda molt especial. Potser no tan correcte com m'agradaria poder-no fer en la vostra llengua, però amb la millor de les voluntats i amb un profund agraïment pel vostre compromís. Barkatuko didazue, nire katalana ez baita oso ona, trukean, beraz, hor doakizue, lasarte horian elkartu garen guztion txalo zaparrada bidezko agurra. Ziurrenik, gehienok izango duzue Consorci per la Normalizazio Linguistikaren berri, ezagutzen ez duzuen ontzat, Kataluniako Generalitateak, Gironako Diputazioak eta 19 udalek sorturiko erakunde publikoa da, katalanaren ezagutza eta erabilera sustatzeko. 1989 urtean sortua, egun 88 udalek, 37 eskualde kontseiluk, Generalitateak eta Gironako Diputazioak osatzen dute. Baina, nik kontatu beharrean, bideo labur bat ikusiko dugu. La diversitat de cultures que conviuen a Catalunya fa que la nostra sigui una societat més viva, rica i plural. Conscients del valor de la llengua catalana en la cohesió d'aquesta diversitat, la Generalitat de Catalunya i 135 ens locals constitueixen el Consorci per a la Normalització Lingüística. Perquè el català, com a eina de comunicació, de divulgació del coneixement, de relacions personals, comercials i en les associacions, és el que connecta les persones entre elles i amb el seu entorn. Per això, el Consorci per a la Normalització Lingüística, gràcies a la implicació dels professionals que hi treballen, porta a terme una important tasca de cohesió social a través de la llengua, des de les oficines, les aules i a peu de carrer, a tot el territori. Facilita l'acollida i l'acompanyament lingüístic a persones que acaben d'arribar al país per ajudar-les a sentir-se part de la societat catalana. Ofereix cursos d'aprenentatge o millora de la llengua presencials i en línia. I els complementa amb activitats culturals fora de l'aula que promouen l'ús de la llengua amb el coneixement de l'entorn i del patrimoni català, fent xarxa amb més de 700 entitats locals. Gràcies a milers de parelles lingüístiques, s'aconsegueix que practicar la conversa en català sigui fàcil i permeti, a més, l'intercanvi amb altres cultures. Amb el Consorci, sectors com les empreses, l'esport, la sanitat i, en general, tothom que ho necessiti, tenen a l'abast eines i recursos pràctics que permeten millorar la qualitat de les seves comunicacions en català. La col·laboració amb institucions de referència prestigia la feina del Consorci i obre portes a la ciutadania, perquè aprendre català i poder-lo utilitzar amb normalitat ens fa ciutadans d'un país obert i cohesionat. El català ens connecta. Consorci per a la Normalització Lingüística. Beraz, etorkizunean udaltopek bideratu duen harreman sarea ehuntzeko abagune gehiago sortzen diren, eta Euskal Herriko eta Kataluniako hizkuntza normalizatzeko teknikari eta arduradunen artean lankidetza abiatzeko modua daukagun. Eta hitzaldiekin hasia itzin, labur-labur ohiko harrak jardunaldian zehar errepikatuko ditugunak, gogoratu mesedez telefono mugikorra isiltzeaz,
Ponentzia guztiak bukatzen direnean, galderen txanda irekiko dugu, kulturetxean zaudetenek esku altxa eta mikrofonoa helaraziko dizuegu, eta pantailaz bestaldetik, jarraitzen ari zaretenok berriz, Zoomeko txata erabili galderak egiteko. Lehen hitzaldia katalanez izanen denez, sarreran hartu dituzuen aurikularretan hitzaldia euskaraz jarraitzeko aukera izanen duzue. Aurikularrik ez baldin baduzue hartu, beraz orain duzue azken aukera. Jakin lehen kanala euskarazkoa izanen dela eta bigarrena beraz katalanarena. Eta bukatzeko, Twitter bidez zuen iritziak gurekin partekatu nahi badituzue, erabili udaltop 16 traola. Horiek guztiak esanik beraz, lehen hitzaldiari hasiera emango diogu, eta lehen hizlariak Isidor Mari Mayans eta Maite Puigdebal Serralbo izango dira, aurkezpen txiki bat egingo dut hauena. Isidor Mari Mayans Bartzelonako Unibertsitatean katalan filologian lizentziatu ondoren Palmako Letren Fakultateko irakaslea izan zen, eta hango hizkuntza eta literatura katalanak saileko buru. 1980tik 1986ra Kataluniako lehen hizkuntza politikarako zuzendaritza nagusian hainbat kargu tekniko izan zituen, 89az geroztik Institut Estudis Catalanseko filologia ataleko kidea da, eta 2010 eta 2014 artean presidente izan zen. 1996tik 2014ra Kataluniako Unibertsitate Irekiko irakasle izan zen eta ikasketak zuzendu zituen, humanitate eta filologia eta eleaniztasun katedraduna da eta hainbat liburu argitaratuak ditu. Maite Puigdebal, soziolinguista eta irakaslea da bere aldetik, Kataluniako Unibertsitate Irekiko arte eta humanitate ikasketetan 2008tik. Filosofia eta letretan lizentziatua Gironako Unibertsitatean, Galesko Cardiff Unibertsitatean ikasketa etnologikoetan masterra eta filosofiako doktoretza egin zituen. Bere ikerketa arloak dira soziolinguistika kritikoa eta hizkuntza politika eta plangintza hizkuntza gutxituetako inguruneetan, edo zehazkiago hizkuntza eta identitatea, hizkuntza eta gazteak, hizkuntza eta immigrazioa, hizkuntza gutxituen hiztun berriak eta hizkuntza gutxituen hizkuntza politikak. Ikertzaile gisa UOC-ko identikat ikerketa taldeko parte da, gaur egun Joan Puyolarrekin batera ikertzaile nagusi gisa parte hartzen du proiektuan Equilinkat, Omnium Kulturalekin batera, eta bertatik beraz loturak edo Binkles programa garatu da. Gaurko hitzaldiaren izenburua harreraren 2 dimentsio bereiztezinak izango da, linguistikoa eta soziala, printzipioak eta oinarriak. Aurrera beraz zuei, tens la paraula. Egunon, eskerrik asko, moltes gràcies per convidar-nos en aquesta jornada, que crec que és una bona ocasió per intercanviar experiències i que ens agradaria veure també traslladada a Catalunya per escoltar les vostres experiències. En la nostra intervenció parlarem primer d'una manera ràpida, en el text escrit ho trobareu més detallat i referenciat, dels marcs, el marc mental i dels discursos entorn de la diversitat, la situació en què es troba aquesta idea de la gestió de la diversitat a escala internacional, en el marc mundial, però també en el marc europeu i el condicionament que representen els marcs estatals concrets, com el nostre. Després parlarem ja més concretament de la necessitat de situar totes les actuacions entorn d'un gran projecte intercultural compartit, organitzat naturalment a diferents escales i a diferents àmbits, d'una manera articulada, i finalment parlaríem d'experiències concretes que poden resultar més interessants, més il·lustratives de les idees que plantegem. En primer lloc, crec que
ja per tot el que s'ha dit avui, som més que conscients tots que la diversitat s'ha fet present per tot, és omnipresent. I és, evidentment, per causa de dos grans fluxos. Hem parlat molt durant les intervencions anteriors dels fluxos de població, una gran mobilitat de població que acompanya la mundialització de l'economia, però també hi ha la generalització de les comunicacions digitals que ocupa cada vegada un lloc més gran en la vida quotidiana de totes les persones i és un altre factor de diversitat. Aquests fets es concentren, sobretot, encara que no exclusivament, a les àrees urbanes, perquè és allà on hi ha més densitat de població, més dinamisme, i, evidentment, tractem de tot això pels problemes d'equitat, de cohesió social i també, des del punt de vista cultural i lingüístic, d'inclusió en la matriu de la societat receptora. En cada una d'aquestes situacions hi ha especificitats. Cada lloc té unes característiques pròpies, però, evidentment, si parlem avui d'això és perquè hi ha afinitats també, hi ha uns aspectes que permeten també establir comparacions i, sobretot, el que subratllem en la nostra intervenció és la necessitat d'articular d'una manera conjunta les dimensions culturals i lingüístiques amb totes les formes d'acolliment social i d'inclusió. Són dos processos que no es poden fer per separat i que massa vegades els tècnics, els serveis que s'ocupen d'un dels aspectes no tenen prou en compte, no integren prou els altres. I aquesta és una qüestió que sabem tots per experiència que en els llocs on s'aconsegueix més aquesta integració és on funciona millor tot el procés d'acolliment. En primer lloc, quines són les mentalitats i discursos predominants en la nostra societat, que no els podrem rebatre, però que els hem de tenir presents per contrarrestar-los d'alguna manera. En primer lloc, a la nostra tradició cultural vivim en aquest mite de Babel que s'ha interpretat d'una manera bastant desafortunada, perquè es tendeix a creure que la uniformitat, l'unilingüisme és el que era desitjable i que la diversitat lingüística és un càstig. Però no, si mirem bé el que diu el Gènesi, el que castiga Déu és la pretensió d'una humanitat monolingüe que es creu omnipotent i el que, per tant, es castiga és aquesta idea de voler tenir una sola llengua obligada per tothom. I, en canvi, l'experiència i els estudis científics i sociològics demostren que la diversitat en tots els ordes és la condició del progrés en l'evolució, tant en el camp biològic com en el camp social o en el camp cultural. Crec que aquesta és una idea que hauríem de poder traslladar perquè aquest mite de Babel ens afecta d'una manera bastant negativa. També, dins de la ideologia que han segregat els estats-nació, aquí hem posat una cita de John Stuart Mill, que és molt característica, es tendeix a creure que una democràcia, perquè funcioni bé, d'una manera tranquil·la, necessita que hi hagi un unilingüisme i diu aquí Stuart Mill que si hi ha diferents llengües és impossible l'acció d'un govern. No, tampoc. Aquesta tesi no s'aguanta quan un mira, i es va fer en un col·loqui que esmentem aquí, quan un mira la relació que hi ha entre diversitat i prosperitat. Hi ha societats com Suïssa, com Bèlgica o com el Canadà que tenen una gran diversitat però que han sabut articular-la i són països perfectament pròspers. Són idees que, ja dic, val la pena tenir en compte perquè són presents en la mentalitat de la societat. Què passa, però, en el context internacional? Doncs hem de reconèixer que cal fer molta feina per aconseguir que el marc internacional reculli també la necessitat de construir arreu del món democràcies multiculturals. Hi va haver un moment
a finals del segle XX, amb la dissolució de la Unió Soviètica, la reunificació alemanya, hi havia un context que semblava que internacionalment se centrava l'atenció en aquesta qüestió de la gestió de la diversitat. Fins i tot, a Catalunya es va promoure, amb el suport de la UNESCO, la Declaració Universal de Drets Lingüístics, que no va ser aprovada per la UNESCO, però que constitueix des d'aleshores un referent i que el protocol de Donòstia, 20 anys després, va recollir també i va articular en tota una sèrie de propostes pràctiques d'implementació. Però, malgrat tot, la idea de la conflictivitat de la diversitat és present. Hi ha documents, no ens entretindrem gaire aquí a comentar-los un per un, però hi ha documents internacionals que sí que constitueixen d'alguna manera o d'una altra referents sobre el que seria desitjable en la gestió mundial o internacional de la diversitat. El més clar de tots aquests documents, probablement, és l'Informe de Desenvolupament Humà per al 2004, que precisament es tracta de llibertat cultural en el món divers. Bé, aquí el capítol 3 és el més específic d'aquest informe, se centra precisament en la necessitat de construir democràcies multiculturals, un model de pluralisme cultural i lingüístic que esmenten com a federalisme multilingüe i també molt important en la necessitat d'implantar uns conceptes de ciutadania que admetin diverses opcions nacionals, culturals i lingüístiques dels diferents sectors de la societat, que no imposin una idea uninacional. Altres textos d'interès són aquesta convenció, que això sí que ja són acords internacionals, la Convenció de 2005 de la UNESCO sobre la protecció i la promoció de la diversitat de les expressions culturals, que hauria de tenir més repercussió en els nostres propis territoris, perquè a l'article 6è faculta la regulació de les llengües en la difusió dels productes i serveis culturals. Europa ha assumit això, però tant a Catalunya com a Euskadi em sembla que som conscients que no s'ha incorporat aquesta facultat a les nostres capacitats de govern. En definitiva, com diu Fernand de Varenes, que és un relator especial de les Nacions Unides per a les minories, els acords internacionals que hi ha en aquest moment són instruments jurídics que representen unes convencions lleugeres, com si diguéssim uns referents, però són instruments, com es diu, lleugers, soft law instruments. I, en canvi, necessitem que hi hagi acords amb capacitat coercitiva per part dels organismes com els nostres propis governs, perquè tot això pugui realment dur-se a la pràctica d'una manera segura. És a dir, que és imprescindible que, ja que la mundialització és la causa de tots aquests processos de diversitat que es presenten per tot i que forma part d'una de les crisis mundials, que en definitiva forma part de la crisi de governança que veiem cada dia en les dificultats de les Nacions Unides per gestionar no sols la diversitat lingüística i cultural, sinó molts altres problemes del món, doncs necessitem, evidentment, que, ja que tampoc no es va incloure el tema de la diversitat en l'Agenda 2030 de les Nacions Unides, sé que hi ha hagut intervencions del País Basc en aquest sentit, doncs hem d'insistir per tots els mitjans perquè es pugui crear una coalició internacional que porti aquests temes endavant, que no estiguin estancats com sembla que estan en aquest moment. A escala europea, la situació tampoc és òptima. Per més que Europa figura que està compromesa amb la diversitat lingüística i cultural, veiem nosaltres que cal un compromís i una iniciativa directa de cada estat membre perquè les llengües com el català o l'eusquera siguin reconegudes plenament a la Unió Europea. És a dir, que l'ideal no es porta a la pràctica tampoc. Hi ha documents que tampoc no podem entretenir-nos a comentar, però que tenen una utilitat considerable, com aquesta comunicació sobre immigració, integració i ocupació,
o bé com a referències de com són les polítiques d'integració a diferents països, aquest altre informe de Nissen i altres, i a efectes pràctics, que fins i tot té una edició en català, per als agents de la inclusió, manuals sobre integració per als responsables polítics i professionals. Són documents que poden servir de referència, a més de l'intercanvi de pràctiques. I sobretot, voldria cridar l'atenció sobre un projecte macro de recerca que crec que no se li ha donat prou atenció sobre la combinació de la mobilitat de persones, de béns i de serveis arreu d'Europa i la inclusió en les llengües de les societats receptores. Aquest projecte, MIME, té, evidentment, val la pena consultar-lo in extenso, però crec que és la investigació més detallada sobre els diferents aspectes de la necessitat de conjuntar aquests dos aspectes. Diu en una de les seves parts, en una de les seves conclusions, cal garantir que la mobilitat de persones, béns i serveis no qüestioni la continuïtat de les llengües locals. I això, evidentment, requereix que hi hagi una combinació entre la mobilitat i la inclusió, un equilibri, una solució de compromís i que cal desplegar polítiques i cal tenir, naturalment, facultats per desplegar polítiques capaces d'integrar aquests dos elements. Bé, tot això ens porta a començar ja a fixar un model que pugui ser vàlid tant per les persones que formen part ja de la societat receptora com per les persones que s'incorporen. I en aquest sentit, crec que un dels politòlegs que ha tractat més bé aquestes qüestions és Will Kymlicka, amb aquest treball, sobretot, amb molts altres articles, però amb aquest treball sobre ciutadania multicultural. I és molt important pel nostre cas que hi hagi aquesta distinció nítida entre el que és la diversitat plurinacional d'un estat i la diversitat poliètnica sobrevinguda amb la immigració. Per què? Perquè dona lloc a drets diferents. La diversitat plurinacional dona dret, hauria de donar dret a una capacitat d'autogovern, a una preservació del caràcter diferencial de la cultura i fins i tot, diu Kymlicka, a la possibilitat, si les condicions no són satisfactòries, d'exercir el dret de secessió. Mentre que la diversitat poliètnica té una naturalesa diferent, es tracta de grups que s'han incorporat voluntàriament a una societat receptora i, evidentment, dona lloc a un compromís d'inclusió igualitària que representa l'acomodació dels espais públics de la diversitat. També, i això és important subratllar-ho, evitar la restricció interna dels grups, per exemple, en temes com l'ablació del clítoris. No és una tradició cultural que s'hagi de respectar. Per tant, hi ha drets personals que han de quedar salvats per damunt del reconeixement de les cultures arribades. I fins i tot també, esclar, s'ha d'afavorir el dret de retorn dels refugiats. Són principis que després Will Kymlicka desenvolupa i n'extreu les conclusions per als casos, com els nostres, en què coincideix els dos tipus de diversitat. La diversitat migratòria se superposa a una comunitat prèviament diferenciada culturalment i nacionalment. I aleshores, aquí ell diu, és imprescindible que l'Estat es comprometi a assegurar la continuïtat de la comunitat en situació minoritària. Sí, seria desitjable. La confiança, diu Kymlicka, i això és important, la confiança de la comunitat diferenciada en el seu futur depèn de les competències que té sobre les polítiques d'immigració, el volum, l'acolliment, la integració i també sobre les polítiques lingüístiques, educatives i d'ocupació. I fa un advertiment molt clar, Kymlicka, només si la nacionalitat diferenciada compta amb aquestes competències i recursos, assumeix positivament la immigració, no se sent amenaçada i s'eviten els conflictes i les reaccions xenòfobes. Per tant,
aquí necessitem aquesta salvaguarda i és important treballar perquè aquestes capacitats estiguin a les nostres mans. Quim Licà detalla també la necessitat de combinar 3 polítiques perquè hi hagi aquesta estabilitat, que ell diu com les potes d'un taburet, no? Polítiques socioeconòmiques, d'equitat, polítiques d'immigració i polítiques de ciutadania intercultural que respectin les diverses identificacions culturals i nacionals, com ja hem dit abans i com també recomana amb una resolució l'Assemblea Parlamentària del Consell d'Europa. Ens centrarem una mica en el cas del marc federal canadenc perquè és un bon exemple, naturalment que millorable, però un bon exemple de l'aplicació d'aquests principis. El govern federal canadenc reconeix, ja fa temps, el caràcter diferenciat de societat distinta del Quebec i, en virtut d'això, li assegura la continuïtat. La integració es basa en un acord sobre immigració de l'any 91, ja té el seu temps, en què comparteixen competències el govern federal i el de Quebec en tots els aspectes de la immigració, en les quotes, en l'origen cultural preferent dels immigrats i en les formes d'acolliment. I també hi ha una idea d'integració lingüística que val la pena subratllar. El govern de Quebec considera que la integració lingüística de la immigració s'aconsegueix, diguem-ne, quan s'han obtingut competències en les 2 llengües oficials, no una semicompetència, sinó les competències normals. I aleshores el govern federal, i això sí que és important, s'ha compromès en la continuïtat de les minories de llengua francesa, fins i tot fora del Quebec, amb unes polítiques, el text escrit ho detallarem, en què s'assegura que la immigració no generi desequilibris en les proporcions de la població dels diferents orígens. I fins i tot ara, el 2001, fa poc, hi ha hagut un compromís renovat del govern federal per fer que el francès no reculi davant de tots els efectes de la mundialització. El cas canadenc, jo crec que valdria la pena convidar els responsables polítics del Canadà a veure si, sentint què és el que es fa en un estat que té aquestes qüestions ben assumides, aquí es tendeix una mica cap al bon camí, diguem-ne. En el marc espanyol, no cal que ens entretinguem gaire, sabem que tot això no és així. El castellà, ja fa temps que s'ha identificat, té 4 privilegis. És l'única llengua oficial a les institucions comunes, encara que s'hagi obert ara una finestreta a les altres llengües. És l'única llengua oficial en el seu territori històric. És l'única que també és oficial en el territori històric d'altres llengües. I ara també sabem que és l'única llengua per a la qual es pot establir el deure de coneixement, que no és, com s'interpreta de vegades, l'obligació de conèixer la llengua, sinó l'obligació de no desconèixer la llengua, que és un altre tema. En qualsevol cas, fins i tot els compromisos explícits signats amb la Carta Europea de les Llengües Regionals o Minoritàries estan permanentment incomplerts per part de l'Estat. I tenim un Consell de les Llengües Oficials que es va crear amb una missió de promoure en la societat espanyola l'acceptació positiva del plurilingüisme i que no ha fet absolutament res en aquesta missió que tenia encomanada amb la seva creació. I no sols això, sinó que ara ha estat rebatejat, podeu consultar a la pàgina web, com a Consell de les Llengües Cooficials, amb una intenció claríssima de situar el català com la llengua oficial i les altres llengües com a llengües menys oficials. Evidentment, contravenint el que el mateix Tribunal Constitucional havia dit de la igualtat de les oficialitats a Catalunya, per exemple, impedint que el català fos la llengua oficial preferent i que, en canvi, aquesta igualtat no s'aplica després en segons quines altres qüestions. I tenim aquesta ciutadania espanyola que sembla que està vinculada a una opció clara, cultural, lingüística i fins i tot nacional. És a dir, cal negociar un nou marc, cal
sortir de les limitacions també de recursos. Per exemple, l'àrea de llengua catalana recull en aquest moment més del 40% de la població estrangera, a part de la població de llengua espanyola que també hi ha. I els recursos no corresponen a aquesta necessitat. Els tràmits estan centralitzats, malgrat que s'ha comprovat l'efecte positiu dels informes d'arrelament i de la part lingüística que aconsegueix que aquest informe sigui favorable. I ara sembla que s'està renegociant tota aquesta qüestió i és el moment, segurament, d'aconseguir unes competències i recursos satisfactoris. Finalment, abans de passar la paraula a la Maite, espero que no m'hagi menjat massa temps, crec que hem de centrar l'atenció en un aspecte global del projecte. Es treballa molt en situacions concretes, hi ha grans experiències aquí, a Catalunya, però crec que és necessari que en la societat, en l'opinió pública, hi hagi un projecte intercultural basat en la pròpia realitat i que sigui àmpliament compartit, com una espècie de paraigua que doni sentit al futur cap a on tendeix tothom. Per què? Perquè, evidentment, no podem buscar la unitat, la cohesió social en els orígens, perquè són diversos, i per tant els hem de centrar en un futur compartit, en un futur atractiu, compartible per tothom. I aquest futur, evidentment, es basa en un compromís que en alguns estats es fa explícit amb l'obtenció de la ciutadania, un compromís que per part de la societat receptora és que s'han de superar les desigualtats, que s'ha d'acollir positivament la diversitat, però que també s'ha d'inserir tot aquest procés en la matriu cultural, també legal i lingüística de la societat receptora. I aquest és un compromís que hauria de ser present en l'opinió pública d'una manera clara. Això porta, ara ho detallarem una mica més, a reforçar aquesta idea intercultural enfront de la idea multicultural, que tenen una diferència significativa. I també cal tenir en compte, i ho veiem potser en aquest moment, ho comencem a veure en aquest moment i esperem que no es compliqui més, que si el compromís intercultural no és molt clar, no és plenament assumit, hi ha el risc que en situacions de crisi s'interpreti que les desigualtats són conseqüència de les diferències. I aquí sí que hi pot haver, en alguns llocs, sabem positivament que hi ha hagut alguns casos de conflicte local en què s'ha produït això i, per tant, val la pena evitar que aquest conflicte pugui arribar a un moment en què generalitzi. Dèiem, la multiculturalitat i la interculturalitat són enfocaments diferents. És una idea que va sorgir precisament al Canadà, entre la multiculturalitat del govern federal i la idea intercultural que va propugnar i posar en pràctica el govern de Quebec. Per què? Perquè la multiculturalitat representa simplement la coexistència tolerant de diferents col·lectius, mentre que la interculturalitat posa l'accent en la necessitat de promoure una interacció intensa entre aquests diferents col·lectius. Per tant, l'acció de govern no ha de ser de fomentar els centres de cada col·lectiu i les activitats de cada col·lectiu, sinó d'impulsar sobretot centres, iniciatives i activitats que posin aquests col·lectius en relació entre ells i amb la societat receptora. I que en comptes d'anar treballant a base de la combinació de projectes de cada comunitat, es treballi en l'articulació d'aquests projectes en un projecte global, com dèiem. Per què? Doncs ja ho hem vist, ja ho hem dit, perquè el risc de juxtaposició de cultures que siguin aïllades com un mosaic no resol la inclusió. És imprescindible que hi hagi la sensació que s'està evolucionant conjuntament cap a aquest futur desitjable per tothom.
I aquí és allà on les institucions públiques no poden fer el paper de neutrals, com si ells haguessin simplement de repartir entre tots els recursos, sinó que han de prendre partit clarament amb la interculturalitat centrada en la matriu de la societat receptora. És una idea, crec que val la pena també tenir present. I tot això, com és lògic, a part que hi ha d'haver un projecte general de tota la societat d'un determinat país, sigui Catalunya, sigui el País Basc, és evident que s'ha d'articular també en àmbits, nivells, territoris i sectors diferents. I això, evidentment, té una gran complexitat. I és allà on necessitem que totes les àrees de govern estiguin treballant integradament en totes aquestes qüestions. Que no es faci, com es diu, cadascú la guerra pel seu compte. Hi ha en aquest sentit experiències que segurament ja coneixeu. A Catalunya hi va haver un procés participatiu molt ampli que va donar lloc al Pacte Nacional per la Interculturalitat. A Balears, a escala molt menor, el Consell Social de la Llengua va proposar una sèrie de mesures a diferents nivells per a la cohesió social de la interculturalitat. Hi ha plans interculturals a Barcelona, també a Bilbao, que segurament ho coneixeu millor que jo, i una idea també positiva que s'ha fet a diferents llocs és que l'existència d'un banc de bones pràctiques facilita l'intercanvi ràpid de mesures que han donat bon resultat a un lloc i que són relativament transferibles. Però sobretot voldria subratllar que de tots aquests projectes el més important no és el document que ho representa, sinó el grau d'implicació activa i constant dels diferents col·lectius i sectors. El resultat d'un pla intercultural no és un document molt bonic, sinó la realitat d'acció intercultural i intersectorial que hi ha darrere. Un ajuntament en què s'han fet experiències interessants, que voldria també cridar l'atenció sobre això, és a Terrassa. A Terrassa, sota la coordinació d'un sociòleg que potser coneixeu, que es diu Salvador Cardús, es va dur a terme, i amb molt d'èxit, una exposició participativa entorn dels centres d'ensenyament, però que s'hi va implicar tothom, entorn d'aquesta idea, qui som els terrassencs del segle XXI? I a partir de les comunitats escolars, que naturalment són els centres que més treballen pel futur, és a dir, que és constitutiu dels centres d'ensenyament preparar la gent per al futur, es va procurar la implicació de tothom, de les entitats associatives, dels col·lectius de diferents orígens, dels sectors empresarials i sindicals, dels mitjans de comunicació, per elaborar entre tots, recollint les històries d'immigració de tothom, amb documents, amb fotos, per construir una exposició que mostrés d'on venia cadascú i quines dificultats havia superat i amb quines expectatives havia arribat a la ciutat. I això jo ho vaig viure directament i realment amb els debats que va portar va generar una dinàmica compartida que jo crec que és... Sempre necessitem algun esdeveniment, algun fet que mobilitzi la gent, no? I en aquest cas crec que va tenir un gran èxit. El mateix Ajuntament, com molts d'altres ajuntaments, han elaborat una guia municipal en català i en una altra llengua, en diverses versions, i jo també suggereixo, de moment sense èxit, que ja que Barcelona és la capital mundial del mòbil, que estaria bé que en comptes de fer només guies impreses o en PDF, que hi hagués unes... N'hi ha d'altres països, ho coneixeu potser, hi ha guies dels immigrats que donen notícia de tots els recursos que necessiten d'ocupació, de vivenda, d'escolarització, etc., i també d'aprenentatge de llengües. Jo crec que una aplicació mòbil en aquest sentit ja seria hora que la poguéssim tenir, perquè tothom va amb el mòbil avui en dia, no? Doncs bé, esperem que algun dia sigui realitat. I sobretot, ja voldria acabar amb això,
crec que hi ha, com un estudi dels nostres companys de la UOC va posar en evidència, hi ha uns moments decisius, moments, ells en deien mudes lingüístiques, moments de canvi d'hàbits lingüístics, moments que es poden dir també de resocialització, moments en què les persones, d'una manera natural, fan un canvi d'hàbits lingüístics i, per tant, és el moment idoni per introduir una nova manera d'entendre el funcionament, les seves relacions i la seva actuació i modificar els seus hàbits. En la mesura que es pugui, els casos de contractació a l'origen, per exemple, com es fa també amb els estudiants d'intercanvis educatius, doncs a l'origen que hi hagi també oportunitats de rebre una informació i també, si és possible, una formació. A la primera acollida, no cal dir-ho, evidentment aquí és allà on els serveis d'acollida han de fer present la llengua en tots els moments. Un punt que tampoc s'ha treballat prou en tants de matrimonis o famílies bilingües com hi ha en el nostre moment, doncs jo crec que és imprescindible activar una educació familiar multilingüe, que la gent sàpiga que la millor solució no és renunciar a una de les llengües familiars, sinó articular de manera adequada. Hi ha exemples exitosos precisament de que la capacitació en diferents llengües des de la primera infantesa dona unes capacitats especials, no sols lingüístiques, sinó també de relació. Els nivells d'ensenyament, sobretot l'ensenyament professional, l'acollida dels nous estudiants i les noves famílies en els nivells més baixos, tot això són moments clau. L'accés al lloc de treball, alguna associació empresarial, també Terrassa, per exemple, la CECOT, l'Organització Empresarial de Terrassa, tenia un pla d'acolliment dels treballadors immigrats que cada empresa adequava després a les seves necessitats. I, evidentment, amb l'accés al lloc de treball és un moment decisiu, segons les llengües que es valorin en l'accés al lloc de treball, en comptes de dir ja n'aprendran, ja ho deixarem perquè no. Convocar les places amb un reconeixement de les diferents competències lingüístiques és importantíssim i els canvis de residència i empadronament, evidentment, són altres ocasions clau. Ja m'he allargat una mica massa, Maite, ho sento. Ella us parlarà d'unes experiències concretes que crec que són extraordinàriament interessants. Gràcies, Isidor. Doncs, per continuar, intentaré no ocupar tampoc l'espai per després concloure amb algunes referències de les idees principals que haurem glossat en aquesta conferència. Voldria concentrar-me en alguns exemples. Alguns exemples del que deia l'Isidor. Una cosa és tenir un model macro de país que sigui intercultural, però després aquest model no s'ha de mantenir en el paper o en les idees, sinó que hi ha d'haver, des de la base, una construcció d'aquest model intercultural a partir de tots els agents implicats en la societat, institucions, organitzacions, ONGs, societat civil organitzada, etc. Necessitem tota la societat organitzada per construir un model intercultural i no atomitzat, sinó interrelacionat. És el que intentaré explicar que seria el desideratum. Una altra cosa és que portem moltes vides ocupades i les coordinacions entre els diferents ens són complicades, però realment val la pena fer aquest esforç. Abans, però, volia remetre'm a alguns conceptes i relligar-los amb el que us explicaré en aquesta última part sobre què es pot fer amb el marc polític que tenim a Catalunya i a Euskadi. Som conscients que, de fet, l'estat espanyol, de moment, i veiem aquí moviments de transferències de competències, és qui té les competències exclusives per al control de fronteres i els processos de nacionalització dels migrants. I, evidentment, tots aquests processos són llargs,
I pel que veiem aquí, només l'estat espanyol intervé en el procés de naturalització o nacionalització i, evidentment, aquí els migrants que compleixen els diferents requisits per optar a la ciutadania han de fer un examen de ciutadania i després un examen de llengua castellana, de nivell A2. Les altres llengües no apareixen per enlloc, no apareixen per enlloc. Per tant, aquí ja hi ha uns desencaixos entre aquestes polítiques i també els nostres interessos com a societats que tenim la nostra llengua i que la volem preservar. A més, evidentment, hem hagut de batallar per adquirir algunes de les competències en comú. En aquest sentit, són la de recepció i integració dels migrants, però sempre hem hagut també de resoldre certs conflictes a través del Tribunal Constitucional. Per tant, ha sigut una estira i arronsa. D'alguna manera, com diu el títol, nosaltres no tenim el hard power, tenim el soft power, tenim una capacitat limitada i, per tant, no tenim una capacitat d'enforcement, d'obligatorietat que els estats tenen, en aquest cas l'estat espanyol. La idea seria intentar negociar aquest hard power també, no només comptar amb el soft power, que són les polítiques de recepció i d'integració, que a més són compartides. Res, una petita radiografia ràpida per veure la magnitud de la complexitat de què significa aquesta recepció i canalització, acollida social i sociolingüística a Catalunya avui en dia. Catalunya, evidentment, depèn d'una economia majoritàriament terciària. Veieu que gairebé el 79% de l'activitat econòmica és de serveis. És internacionalitzada, sí, però a la vegada produeix molts llocs de treball que no requereixen qualificacions i són precaris. D'alguna manera, Catalunya és un país que rep molta immigració, mà d'obra barata, evidentment això és d'estructura econòmica, Euskadi sabem que té una altra estructura econòmica, però l'hem de saber. Hem de saber que aquesta estructura impacta enormement sobre els fluxos migratoris. I per tant, veiem, el que hem vist en aquests anys és que atrau molta migració, Catalunya és un país que creix, però a la vegada, si no s'apliquen polítiques pal·liatives de la segregació i de les desigualtats, els condemna a la perifèria de la societat. I això provoca molts problemes de por a la diferència, perquè no ens intercanviem, perquè no ens reconeixem, etc. És un gran perill. I veieu aquí que en els darrers 20 anys a Catalunya han arribat prop de 3 milions de persones, l'equivalent del 34% de la població, però n'han marxat 1,5 milions. Per tant, és un país d'acollida, sí, però Catalunya és també un país de pas, en què veiem persones migrades que arriben, s'estableixen durant un temps i després potser marxen a altres llocs, retornen al seu país o segueixen la seva trajectòria migrant a altres països d'Europa. En les nostres recerques, de Joan Pujolà i jo mateixa, hem vist nombrosos casos d'experiències de migrants que ens explicaven que no, marxem del país o tenim la nostra xarxa familiar transnacional a Bèlgica, a Alemanya, al Regne Unit, etc. Per tant, veieu que tots aquests moviments, tant els aspectes macroeconòmics com els fluxos migratoris, tenen impactes enormes sobre les dinàmiques sociolingüístiques. I això s'ha de saber analitzar bé. Abans d'entrar amb dos exemples que us volia explicar, que són segurament un que ja el coneixeu, que és el Voluntariat per la Llengua, que és un programa de llarga durada ja del Consorci per a la Normalització Lingüística i un nou programa que hem engegat relativament fa poc, que hem anomenat Vincles, volia també fer esment al que ha dit l'Isidor, la importància dels plans de planificació lingüística de les institucions. Malauradament a Catalunya podem dir que hem viscut massa anys sense tenir un pla realment específic. De fet, va ser el mateix Isidor, quan ell treballava a la Generalitat, que va realment crear un pla multianual en perspectiva de futur i hem estat molt orfes d'aquest pla. Darrerament
hi ha hagut grans esforços per crear un nou marc d'entesa, tant política però també estratègica i a nivell de política lingüística, en la fesomia del Pacte Nacional per la Llengua. Bàsicament, en la darrera legislatura, que ja s'ha acabat, i per tant tenim un pacte sense signar, això també evidentment forma part dels processos polítics, un pacte que d'alguna manera no ha arribat al seu objectiu màxim, que era que tots els partits polítics que li van donar suport, que va ser un 80% de la Càmera Catalana, el signessin finalment, però això no significa que no hagi servit per repensar i per actualitzar les polítiques lingüístiques i els marcs generals de política lingüística. Bàsicament, el que pretenia el pacte era incrementar els nivells de coneixement de la llengua, facilitar al màxim l'ús a tots els sectors, sobretot en aquells àmbits rellevants en què hi havia molta davallada dels usos, àmbit sanitari, altament afectat per els fluxos de professionals sanitaris, en què veiem sanitaris, sobretot de Sud-amèrica, que s'instal·len a Catalunya, venen a treballar, molts portuguesos també s'instal·len a Catalunya, professionals de la sanitat, i els nostres professionals, infermeres i metges, parteixen, se'n van a altres països d'Europa. Veiem com uns fluxos que són producte de la globalització, de productes i serveis, i nosaltres també participem en aquests. Per tant, gran davallada dels usos de la sanitat, la justícia ni se li veu ni se li espera, gairebé, al català, i mitjans de comunicació requeria una gran tasca d'actualització dels mitjans de comunicació que es van crear als anys 80, TV3, la corporació, etc. Per tant, d'alguna manera, aquest pacte volia ser un revulsiu. I, evidentment, un gran repte, incrementar el nombre de nous parlants. Heu vist les xifres en què s'estem movent? Una població que l'IDESCAT, el nostre Institut d'Estadística, preveu que arribem a uns 8 milions, a més, ara són 8 milions, arribarem a 10 milions, potser al 30, si seguim amb aquestes dinàmiques d'aquest mercat i d'aquesta economia. Bé, el que és interessant d'aquest pacte, a part de moltes altres coses, és que requeria un procés participatiu. Això és una innovació, d'alguna manera, a Catalunya. Reprenem potser algunes de les tasques que ja s'havien fet a l'inici de la recuperació de les institucions democràtiques als anys 80, on hi havia molta participació ciutadana per conformar el que llavors esdevindria la política lingüística, però en aquest sentit el pacte el que ens ha ajudat a fer és que era interpel·lació de la societat general. Per tant, van interpel·lar a totes les institucions, centres cívics, organitzacions no governamentals, etc., a que fessin propostes, i també individus, a fer propostes en aquests 12 àmbits o eixos diferents, entre el que hi havia l'educació, la sanitat, la justícia, l'acolliment lingüístic, etc. D'aquests 12 àmbits. També, per exemple, qüestions de normativització de la llengua, la qualitat de la llengua, qüestions també lingüístiques, i aquesta dicotomia, és possible normalitzar la llengua sense la part de normativització, o podem normativitzar bé la llengua i sense la part de normalització. Tot aquest debat que ja hem anat visquent però l'hem reprès. En tot cas, dins del que és els eixos de l'acolliment lingüístic, vam veure que es van recollir propostes, sobretot d'aquests 4 àmbits, llavors dels altres, sobre educació i recerca, administracions públiques, audiovisuals i mitjans de comunicació i cohesió social. Evidentment, va servir també per fer una radiografia actualitzada de quins són els usos, de quines són les coneixences, i evidentment van constatar de nou que el 85% de la població nascuda a l'estranger i que viu a Catalunya mai usa el català o molt poc. Per tant, és una xifra molt alta, aquesta que veiem que els circuits no acaben d'arribar a la població, que evidentment és canviant i va fluint. Però un aspecte positiu és que més d'un terç de la població reconeix que vol aprendre català o millorar els seus coneixements. Bàsicament, una de les coses que van fer també va ser moltes taules rodones i van
d'alguna manera parlar tant amb població general com amb experts, com per sent gent que treballava a tot tipus d'institucions. Aquí he recollit una de les taules interessants que es va fer sobre acolliment i cohesió social, on hi va participar sobretot persones que són d'origen immigrant, però que han fet aquest procés d'aprenentatge del català i ara formen part del nostre sistema, treballant en institucions públiques, etc. I recordo, i vaig assistir a aquesta taula, hi havia dues representants, la Fatiha El Moali, que és tècnica d'acollida a l'Ajuntament de Granollers, i la Zarra, que és una tècnica jove que es dedica a fer orientació professional i educativa als joves del Raval. I aquests són un dels punts que van recollir elles. L'oferta formativa del català és molt variada, però no sempre és fàcil accedir-hi. I per diferents qüestions, ubicació, horaris, també de vegades preus. El sector juvenil és el més afectat, perquè arriben en terra de ningú moltes vegades. Ella mateixa explicava que quan ella va arribar va començar el primer de batxillerat i no sabia ni català ni castellà. I el segon de batxillerat no està cobert ni per les aules d'acollida ni per al Consorci per la Normalització Lingüística. Per tant, hem de saber analitzar els angles morts de la nostra aplicació de política lingüística, on hi ha els forats. Aquí n'hi ha un de molt gran i que afecta molts joves. I, evidentment, després arriben a les universitats i allà els cursos són més cars. Per tant, estaven en terra de ningú els joves, aquest col·lectiu tan important. Són moltes les persones que segueixen aquests cursos i van avançant en el seu coneixement, però no troben ni persones ni espais on practicar la llengua fora, a la comunitat. Per tant, aquesta llengua, d'alguna manera, no els serveix, és que ningú els hi parla català. Això és un greu problema, que afecta també nosaltres mateixos com a parlants nadius o parlants tradicionals o parlants habituals d'aquesta llengua. També cal una feina en la nostra manera de comportar-nos com a parlants. Per què? Perquè els catalanoparlants ens solem dirigir en castellà a la mínima que veiem que una persona no encaixa amb la fesomia que teòricament un català ha de tenir, que no sabem, d'alguna manera canviem i ja ens col·lexem i ja no els hi parlem català. I això, evidentment, encara els resta oportunitat d'ús per aquest aprenentatge informal. És molt important aquest punt i llavors això tindrà, hem vist que hi ha accions per intentar refer totes aquestes. D'alguna manera vivim, com deia moltes vegades, d'ideologies del passat. Els nostres marcs mentals moltes vegades no viatgen tan ràpidament com els processos històrics actuals. D'alguna manera, els catalanoparlants tenim un marc ideològic que està conformat en el franquisme encara, en què, d'alguna manera, evidentment aquesta llengua sabem tots que va ser prohibida i que d'alguna manera hi havia un pacte no escrit en què sempre que trobéssim algú catalanoparlant hi parlaríem en català. Aquest pacte ens va servir durant una època de la nostra història perquè va protegir la petita tribu que teníem. Però aquesta manera, aquesta ideologia ja no ens serveix. Hem de crear obertures en aquest marc mental. I bé, i una cosa molt important, que també van dir elles dues, és que cal realment orientar la formació d'adults. És molt important explorar nous mètodes d'aprenentatge. Hem de fer experiments, hem de veure com aprenem llengües que venen persones que venen de llengües molt diferents a la nostra. I s'estan fent coses, vull dir, els consorcis, però encara ens falta tota una veritable formació de les persones que acullen i els professors que fan classe als adults. I també, molt important, incorporar en aquesta manera d'ensenyar una mirada antiracista, no xenòfoba i respectuosa amb els bagatges culturals i lingüístics. La Fatiha deia: la gent em pregunta per què parlo català. Ella és marroquina i fa 10-15 anys que viu a Catalunya. I ens va dir: jo parlo català perquè la primera persona que em va acollir en un curs va ser meravellosa. La meva professora de català primera que vaig tenir, respectuosa, no prepotent, no tenia el síndrome de la salvadora blanca. És molt important, no era racista, era amable i respectava la meva cultura. És molt important que aquesta formació arribi a tots els formadors
I no és fàcil, perquè tots som racistes, d'alguna manera o d'una altra, sense saber-ho, sense males intencions, però hem de saber reconèixer quins són els elements que no ajuden a la concòrdia ni a l'entesa, aquesta política realment intercultural. En tot cas, ràpidament, què hem vist a Catalunya que ha passat? Que hi ha una disfunció entre l'oferta formativa, que és la línia vermella, que són els cursos del Consorci. És veritat que el Consorci no és l'únic ens que dona classes, però podríem dir que 2/3 parts de cursos de català per adults les fa el Consorci. En tot cas, veieu aquí que hi ha una disfunció. I què ha passat? Ha passat que s'han creat tot tipus d'iniciatives que venen de baix, d'institucions cíviques, casals, associacions de veïns, etc., que han creat cursos a corre i cuita per proveir aquestes necessitats que el sistema no podia garantir. És bo, és dolent, el Consorci ha d'arribar a tot, això es pot discutir. Jo crec que és una tasca de tota la societat, de tots. O sigui, tenim unes institucions, però és important també que la societat civil s'impliqui amb eines. Ràpidament, perquè ja crec que anem una mica fora de temps. El voluntariat per la llengua és una iniciativa que segurament tots vosaltres potser coneixeu, perquè és una iniciativa que ja va començar el 2003-2004 i el que fa és posar en contacte a parelles lingüístiques. Parelles lingüístiques que es comprometen a, com a mínim, trobar-se un cop per setmana durant 10 setmanes i, evidentment, fan aquest intercanvi. Ha sigut un programa molt productiu i res, només us volia compartir un testimoni d'una recerca etnogràfica que el Joan Pujolà i jo vam fer durant 4 anys en què nosaltres ens vam convertir en voluntaris. És una típica experiència etnogràfica d'observador participant, una tècnica molt bàsica, i en què, bàsicament, la Jamila era la meva partner, la meva amiga, que es va convertir en amiga meva, i que m'explicava això un dia. Bàsicament, el que va fer és tenir el valor d'encarar-se a la mestra de les seves filles i dir-li: aquesta setmana he practicat molt el català amb les mestres. Li he demanat a la Marta, la mestra, per què té aquesta etiqueta per mi? Per què em parla en castellà? M'ha dit que ningú li havia dit mai això. La reunió ha servit més per mi que per la meva filla. La Marta m'ha dit que d'acord, que a partir d'ara em parlarà sempre català. Ara tinc força per saltar aquesta barrera. La mestra li va dir a l'Aisa, a la seva filla, que la seva mare era molt intel·ligent i que parlava molt bé el català. A la Marta, a la mestra, li va donar un xoc. Em va dir: digues a la teva parella lingüística que és fantàstica. Si construïu aquestes barreres no podem traspassar-les. I vaig dir jo: la Marta no sabia que existia el voluntariat per la llengua. I li vaig explicar què era. Existeix perquè vosaltres no ens doneu la llengua. Em sento diferent, una dona que té drets quan parla català. Per tant, són programes petits que es troben, que produeixen canvis. Ràpidament us vull explicar un altre programa que és molt més petitó que el de voluntariat per la llengua, però és un programa que ve d'una recerca-acció participativa, passar molt ràpid, d'aquest programa que es diu Equilink, que és un programa de recerca coordinada a Madrid, Euskadi, Galícia i Catalunya, i que l'hem anomenat els nous parlants com a agents de transformació sociolingüística. Bàsicament, què és el que hem fet? Hem vist justament tots aquests elements. No existeixen cursos per tothom, hi ha gent que té moltes dificultats per accedir a cursos, sobretot dones, mares, dones grans, no tenen capacitat de mobilitat, estan en barris aïllats, no poden anar al centre per accesdir als cursos, no tenen temps, estan confinades a la llar o en el seu petit barri. Doncs nosaltres anem a elles i creem grups de conversa. Aquesta foto és del barri de Rocafonda, de Mataró, amb la nostra voluntària, i aquí les mares que participen en aquest grup de conversa. No és una classe de català, és una trobada en la qual, evidentment, la idea és conversar en català, però a la vegada és també donar eines a les mares, sobretot moltes dones marroquines, però també subsaharianes, asiàtiques, etc. També tenim el grup d'alguns homes, alguns nois joves, justament, sense pares, que arriben sols, que també tenim alguns grups de conversa. Per què? Perquè ens trobem a la setmana, però no només estiguem a la classe, sinó que anem al mercat,
anem al centre sanitari, etc. Bé, no tenim massa temps per a fer res més. És un programa que podeu veure, està format bàsicament en la formació, que és molt important, i recullo aquesta idea, una formació als professors que acullen adults és molt important. I, bàsicament, deixem les reflexions que ja vosaltres podeu mateix veure, competències limitades, moltes accions d'acollida dels nouvinguts s'han de compartir i bé, els nouvinguts experimenten molts problemes per a poder accedir a tot això. I bé, el voluntariat per la llengua, vincles, però n'hi ha molts més. La CAL, una altra coordinadora, té un programa que es diu Xerrem. Diríem que, de fet, la provisió de l'accés al català als nouvinguts s'ha convertit en un moviment social a Catalunya, perquè és una iniciativa que s'està compartint a nivell social. I moltíssimes gràcies a tots i disculpeu el temps que he dedicat a més. Moltes gràcies. Laster galderen txanda idekiko dugu. Lehenik aldiz bideo testigantza bat jaso dugu Maite eta Isidor bezala Kataluniatik iritsi zaiguna. Bertako teknikariak pantailaz bestalde ditugun bezala Alba Konesa konsortziko formazio eta sustapen zuzendariaren hitzak jaso ditugu. Aurrera bideoa. Bon dia, soc Alba Conesa, directora de l'àmbit de formació i foment del Consorci per a la Normalització Lingüística. Us presento el Consorci. Es tracta d'un ens del sector públic que té com a objectiu facilitar el coneixement, fomentar l'ús i contribuir a la divulgació de la llengua catalana. És un ens complex, de grans dimensions, integrat per 137 administracions públiques, ajuntaments, consells comarcals, diputacions, que depèn de l'Administració de la Generalitat de Catalunya per mitjà de la Secretaria de Política Lingüística. El Consorci s'estructura territorialment i té presència arreu de Catalunya. Actualment disposa d'una xarxa de 22 centres de normalització lingüística desplegats en més de 140 punts d'atenció. Bé, parlem d'acolliment lingüístic, tema que centra l'atenció d'aquestes jornades. El Consorci imparteix els cursos que permeten a les persones nouvingudes a Catalunya acreditar competències lingüístiques bàsiques en llengua catalana. Així ho estableix la normativa d'acollida a Catalunya. La vintena de centres de normalització lingüística que porten a terme aquest propòsit ho fan treballant de forma coordinada amb la Direcció General de Migracions, Refugi i Antiracisme, els serveis d'acollida dels ens locals i les entitats socials que tenen aquest col·lectiu. També es busquen complicitats i estableixen acords de col·laboració amb altres institucions, com per exemple el Servei d'Ocupació de Catalunya, en el cas de persones que ja han fet la primera acollida i busquen millorar la seva ocupabilitat millorant el seu coneixement de català. O també amb el Departament de Salut per acollir els centenars de persones que fan la residència en el sistema sanitari català. Si fem un cop d'ull a les dades del Consorci, constatem que més d'un 70% dels cursos que oferim estan destinats a l'acolliment lingüístic. Són majoritàriament cursos de nivell inicial i bàsic que permeten començar a aprendre català. Altres dades. Les persones nascudes a l'estranger representen més d'un 83% del conjunt dels alumnes del Consorci. Això significa que el Consorci és qui ofereix principalment els recursos bàsics d'aprenentatge en llengua catalana a les persones que arriben a Catalunya. Amb quin objectiu? Que aquestes persones es puguin relacionar en català, especialment en els primers intercanvis de comunicació, en els àmbits socials de relació propera, amb els veïns, els amics, la feina, en els seus estudis. L'acolliment lingüístic és l'oportunitat d'afavorir que les persones que decideixen venir a viure a Catalunya es posin en contacte amb la llengua catalana i comencin a aprendre-la, i alhora estableixin contacte amb l'entorn proper i immediat a través del català. Estem convençuts que aquesta és la manera de fer que la nostra llengua sigui una eina potent de cohesió social, de relació i entesa de persones de procedències i llengües diferents, tenint en compte que la societat catalana cada vegada és més multilingüe. Gràcies per la vostra atenció.
txanda irekiko dugu, ez dakit, publikoan. Lehena norra ausartzen den galdera egiten, zailena lehena izaten da. Mikroak pasaraziko ditugu galderak egiteko. Hemen diren bitartean animatu. Inorrez da ausartzen, mikroaren aurrean. Nik agian lehen galdera egingo dizuet. Egia da, etorri berrientzat beste arazoa initz ere izaten direla, ez? Etxe bizitza, lana, aurrak, eskolak eta beste. Hala ere ikusten da hizkuntza menperatzea, hizkuntza horiek menperatzea, traba bat izan beharrean, gehigarri bat dela, zerbait integrazio puntu bat gehiago dela. Ez dakit nok erantzun nahi duen. Bé, és una forma d'empoderament, crec que ja ho ha dit abans la Maite. Sí, per mi és... Perdoneu, és que m'estic escoltant. Tanco. D'alguna manera, i reprodueixo alguns resultats de recerca de la meva doctoranda Marina Massaguer, que va ser aquí a Euskadi fa poc. En la seva tesi estudiava els no parlants de català a Catalunya, no? I estava intentant indagar per què la gent no parlava català i què significava, no? D'alguna manera, una de les conclusions de les moltes que va treure la seva tesi és que qui necessita mobilitzar i adquirir recursos i sobretot competències, no? De tot tipus són els que en tenen menys. Tant capital simbòlic com capital material, seguint el marc de Bourdieu, que parla de capitals, no? Què passa? Que moltes vegades qui té un gran capital econòmic i sobretot simbòlic ja no li cal acumular més capital, no? Potser aquí estarien els expatriats, no? Els nòmades mòbils, que tenim molts joves que venen tot el món i viuen a Catalunya en una bombolla expatriada, en anglès, ni castellà parlen, no? Però realment veiem que qui necessita mobilitzar i adquirir capital simbòlic moltes vegades no hi té accés i tampoc entén o no ha descobert que una manera de capitalitzar-se simbòlicament i llavors materialment és a través del català. I d'alguna manera Catalunya és una societat que conforma la seva identitat en base lingüística, sobretot, no en base de la pell, de l'origen, perquè som una societat que viu i s'ha creat per multiplicació forana, d'alguna manera. Per tant, és un element importantíssim que des del començament es pugui informar a les persones de la importància que té aprendre català. No només per ser considerat un més de la nostra societat, sinó per accedir més endavant a recursos materials, a través de feina, a través de xarxes relacionals. Per tant, sí, és importantíssim donar aquesta informació des de bon començament. Beste galderarik, pentsatu duzue, galderaren bat egiteko haue biei? Dena ulertua, dena gainditua. Ez bada galderarik, agian pasako gira ondoko hitzaldira, mi esker zuei. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Eskerrik asko. Gràcies.